I millor que una cara... Cantant una altra cançó tots junts? Una altra vegada? I això és divertit? Però és que jo no sé cantar. I jo tampoc. Voleu cantar? Doncs si voleu, jo us puc ensenyar, perquè conec moltes més cançons. No cal que ens ensenyen més cançons. Perquè sí que sabem cantar. Veritat, veritat. I a més, te ho demostrarem als amics. Sí? Sí? La Carme, que nosaltres no sabem cantar. Tu calla. Però amb una condició, Comencem nosaltres, val? Doncs mira, que sona la vostra melodiosa música. Música, mestre. Jo soc el Catri, un xico roi, t'agrada d'esquerre, tirar moltes pedres i així són feliç. I sentic la catreta, i soc una pipireta, em puge als arbres i trenque les branques i estic molt contenta. I jo sóc giralina i m'agrada la vida, beure l'aigua del riu, sobretot a l'estiu, passejar per les platges, pujar a les muntanyes, respectar la natura. Jo sóc un bon contenidor, m'agrada reciclar-ho tot. Tu pots fer-ho també si vols, i així fer un món molt millor. Fer que l'estiu es torne hivern, que l'aigua del riu es torne un desert, que el vent siga fort com un huracà, que no isca el sol i calfa la mar. Però canvis bé. No vos burleu d'ell. Tu et dius el senyor canvi climàtic? Doncs no m'agrada gens el teu nom. I a mi tampoc. Jo sóc el terrible monstre, el senyor canvi climàtic. Però el meu verdader nom és Fotoflom. Ah, sí? No em digues. Doncs, si tu et dius Fotoflom, a mi em flip. Qué bien. ¿Y ese quién es? ¿Más monstre com tu? No, es el medio ambiente. El medio ambiente es todo lo que nos rodea, el aire, el río, la mar, la montaña. Todo eso es el medio ambiente, la naturaleza, tener buena suerte. Molt bé. Mai més tallaré les branques dels arbres. Si yo tampoc, I mai més taparé les flors dels jardins. ni yo tampoc, I no malgastaré més l'aigua. ni yo tampoc, I reciclaré tot el que fuma. ni yo tampoc. Què vos pareix?
Io? Da una estreta i sopra, ragazzi. E tot material reciclat. Que bé! Soc Maggi! Tots vostès, la més bella ballarina del món! Amb tots vostès, la Candela, la ballarina! Això és per a tu, Giraldina. Ai, moltes gràcies, Tracateta. Moltíssimes gràcies. M'encanta. Mira, esta ombrella la utilitzaré a donar més passejos per la campanya. I en esta bolsa tan bonica guardaré el meu pai-pai i tots els meus somnis. Reciclar és divertit, reciclar és divertit, reciclar és divertit, reciclar és divertit, reciclar és divertit. M'han fet un vestit de mar, amb els diaris de mon pare i una titella cera, els brics, els botines i andes. Ma mare m'ha fet esta perruca amb els altres ampolles i un vestit de ballarina russa amb rulos, cartons i corders. Yo soy una señorita, muy fina y muy distinguida. Tengo saquema y ombrella, para pasear tranquila. Així ajudem en la neteja del de la terra i la mar. Si fem el que cal, la nostra terra per sempre se salvarà. Salvar el món, entre tots ho farem, un món molt millor. I mentre sapiguem Un vent tan fort i feliços serem. rere el que vol.